Per aquest Sant Jordi us vull recomanar l'últim llibre que he llegit, El camarot del capità, del Màrius Carol. Primer, a mi m'agraden molt els llibres escrits per periodistes, perquè és com veure com funcionen les tramoies del teatre, com pren les decisions el director d'un diari. I després, perquè de tot el procés polític s'han escrit molts llibres, però gairebé sempre des del punt de vista dels protagonistes polítics. I poques vegades hem pogut llegir el paper que han tingut els mitjans de comunicació en aquests anys tan convulsos de la política catalana. I això és el que fa el Màrius en el seu Camarot del Capità. Espero que us agradi. Recomanaria, per Sant Jordi, és el meu llibre, que es diu Intercanvi de vides, que són 21 contes, 21 narracions, i que jo trobo que són sugestives, bastant especials. Intercanvi de vides. Gràcies. Doncs us recomano fervorosament Greetings from Javier Jaén, un llibre monogràfic sobre una de les ments més creatives del disseny de casa nostra i m'atreviria a dir que també del món. És un llibre on hi trobem la seva obra, ens explica també quin és el seu mètode de treball, també hi trobem consells pels que s'inicien i ens mostra com és això de convertir una idea en una imatge. Hi trobem els seus èxits, també hi trobem els seus fracassos. És un llibre, crec, inspirador per a tots aquells que us vulgueu iniciar en una carrera creativa i pels que ja sou dissenyadors o il·lustradors, doncs, com deia, segur que us inspira i que us meravella. Greetings from Javier Jaén. És una obra de... Doncs el llibre que jo recomano per Sant Jordi és un llibre d'amor. Es diu Amor i no, i és de l'escriptora Alba Dalmau. Parla d'una relació particular de parella, una relació molt poc convencional. El llibre que us vull recomanar és aquest, El mal pare, del Pep Prieto. Molts dels espectadors d'aquesta casa segurament ja el deveu conèixer, sobretot per la seva vessant de crític cinematogràfic. Bé, això és un thriller amb moltes pinzellades de cinema, ja ho veureu, i gira entorn de tres germans que, quan el pare mor, descobreixen que ha tingut una doble vida. Però és un monstre, com sembla, o no? La resposta la teniu en aquestes pàgines d'aquest llibre de Llibres del Delicte. És difícil recomanar un llibre quan a punts de vista passen tants autors i autores importants del moment, però si en manera cada un, potser ara us recomanaria Simón, de Miki Otero, per la manera com descriu el personatge i aquesta Barcelona durant 30 anys. I ja que hi som, si em permeteu, tenint en compte que estem passant un moment una mica complicat, doncs també us recomanaria un llibre que es diu No et rendeixis, d'una autora, una tal Tània Sàrries, que espero que us faci sentir una miqueta millor. Feliç Sant Jordi. Si no teniu encara llibre per Sant Jordi, us vull fer una recomanació. A Mercado de Invierno, que és el primer de tres llibres, que l'altre és Mano de Dios o Falso 9, però atenció, no només és futbol, encara que el títol ho sembli, és futbol i novel·la negra. Combina les dues coses i són excel·lents, us el recomano. Hola, què tal? Doncs jo el llibre que recomano és Tàndem, de Maria Barbal. Ha estat el Premi Josep Pla 2021 i és una història molt i molt tendra entre dues persones majors. Passa tot a barri de Sants, només que ho coneixis una mica és fàcil visualitzar certs indrets, i el més preciós d'aquest llibre per mi és tot el que es calla, tot el que sense verbalitzar diem quan estem amb una altra persona. És difícil que no te'l llegeixis d'una sola tirada, perquè realment és un llibre molt fàcil, molt bonic, molt tendre. És un carmelet. Recomano. Tàndem. Jo us vull recomanar Diaris del Sàhara, de la Sant Mao. Sant Mao és el nom artístic d'una dona taiwanesa que es va enamorar d'un home andalús i que als anys 70 se'n va anar a viure amb ell al Sàhara, amb un xoc cultural increïble. Doncs bé, en aquests relats explica amb molta tendresa, amb molt d'amor, com va viure aquells anys allà. I el que és molt curiós també és com l'editora d'aquest llibre, la Yolanda Bataller, va aconseguir els drets d'aquests textos que no s'havien traduït mai ni al català ni al castellà. Una història també molt curiosa, no us el perdeu. Us vull presentar aquest llibre, Els germans Wallace i la màscara del faraó. És un llibre de l'autor Sisu Lagares, en què la pilot de motos del Dakar catalana Laia Sanz ha d'ajudar a la família Wallace a resoldre el misteriós robatori de la màscara del faraó Tutankamon. Segur que us farà passar una molt bona estona de lectura perquè és un llibre d'aventures trepidant. Us el recomano. Les meves recomanacions per vosaltres per aquest Sant Jordi són aquest totxo de llibre, Pioneros, de l'editorial Index Book, un recull de la gràfica del nostre país. No és una novetat, però és un clàssic. I en segon lloc, pels més petits, recomano Motxilles, de la Liona i el Marcus. Aquest sí que és una novetat, una història sobre el bullying, l'amistat i les emocions. Us el recomano molt fortament.
I res més, espero que passeu una molt bona diada i us esperem dilluns a les 6:15 a Helvètica. Adeu! La meva recomanació per aquest Sant Jordi és Mentira, d'Enrique de Erice. Una novel·la protagonitzada per una dona a qui els seus fills donen per morta, circumstància que ella aprofita per explicar la seva història i la de la seva família. Tant si llegiu aquest llibre com si en llegiu qualsevol altre, que passeu un molt bon Sant Jordi. Aquest Sant Jordi us vull recomanar El fill del xofer, d'en Jordi Amat. De ben segur que molts de vosaltres ja el coneixereu perquè va per la seva 10a edició. Aquest llibre relata a través del sòrdid personatge del periodista Alfons Quintà una època, Banca Catalana, els inicis de Jordi Pujol com a president de la Generalitat. Podríem dir que és un quilòmetre zero de l'actual situació política que es viu a Catalunya. Espero que us agradi. Feliç diada! La meva recomanació és pel llibre Lliçons d'una pandèmia, de Salvador Massip, el metge investigador de la Universitat de Leicester. També és un gran divulgador que ens ha ajudat a explicar millor tot el que estava passant durant aquest any de la Covid. El llibre pretén aprendre dels errors per evitar que repeteixin, un bon plantejament per la vida i també per sortir millors de la pandèmia. Cròniques parlamentàries de Josep Pla. És un llibre que està a l'obra completa de l'escriptor Pla i és un recull d'articles que es va escriure Josep Pla als anys 30 del segle passat en el diari La Publicitat. En un moment del que va escriure Josep Pla, ell mateix es pregunta: i en aquest país per què encara no hi ha govern? Fa més de 15 anys que capbusso els arxius de Ràdio Televisió Espanyola i us asseguro que hi trobem autèntiques joies. I en aquesta línia us vull recomanar un llibre per aquest Sant Jordi. Es tracta d'una obra del company de televisió ja jubilat, Ferran González. El teatre en català a Televisió Espanyola, 1964-2005, que es va editar l'any 2014 dins de la col·lecció Manuals. Al llibre hi trobem totes les obres que ha emès Televisió Espanyola, des de la primera, La ferida lluminosa, de Josep Maria de Sagarra, en ple franquisme, i durant 41 anys se'n van emetre un miler. Segur que entre tantes, tot fullejant el llibre, en trobeu més d'una que us faria gràcia de tornar a veure. I ara, Televisió Espanyola, a la carta, és possible. Pels nostàlgics, us ho recomano. Segur que us agrada. Hi ha molts llibres de meteo per llegir i aprendre, però la meva recomanació per aquest Sant Jordi és el llibre Atrapades en el temps, de la Mònica i la Gemma. És un llibre que dona visibilitat a les dones del temps, tant les que posem la cara o la veu als diferents mitjans de comunicació, com aquelles que a través de la ciència, de la fotografia o de la seva afició viuen i gaudeixen de la meteo. Són 15 capítols en què cada una de nosaltres us expliquem un episodi meteorològic que ens ha marcat a nivell personal i professional. Que passeu una molt bona diada de Sant Jordi. Si sou uns amants de la meteo i us agrada mirar el cel i els seus fenòmens meteorològics, jo us recomano per aquest Sant Jordi l'Atlas de Nubes y Meteoros, format per dos volums, escrits per en José Antonio Quirantes i en José Antonio Gallego i editat per l'Agència Estatal de Meteorologia. Hi trobareu més de 1.000 fotografies de gran qualitat del cel d'aquí, però també d'arreu del món, i no només fotografies, sinó també explicacions del tot divulgatives que us ajudaran a entendre molt millor la meteorologia. Per aquest Sant Jordi, doncs, esperem que tots aquests núvols quedin ben guardats en aquest llibre i el sol ens porti una jornada especial i molt espectacular per a totes i tots. Feliç dia de Sant Jordi! Aquesta és la meva recomanació per aquest Sant Jordi, El hijo del padre. Vaig tenir la sort de poder entrevistar el seu autor al programa Noms Propis, a Víctor de l'Àrbol. Ell és una persona amb una gran trajectòria ja literària. Aquesta és la seva darrera novel·la i que per què us la recomano? Doncs senzillament perquè a mi m'ha encantat. És una novel·la que la que comences a llegir-la no pots parar, no pots parar fins que arribes al final. Això sí, prepareu-se perquè el relat en molts moments és molt dur i el que ens ve a dir és que som tot allò que vam ser. Us el recomano. El hijo del padre, de Víctor de l'Àrbol. Feliç Sant Jordi!
Jo us vull fer dues recomanacions. La primera, de Kapuscinski, Los cínicos no sirven para este oficio. Representa molt bé doncs, el tipus de periodisme que volem fer nosaltres i que fem aquí, compromès i honest. I una segona recomanació és un llibre fonamental, un llibre que ha de ser a totes les biblioteques i que estaria bé que hi fos, que és aquest. És El món d'ahir, de Stefan Zweig, i és un llibre amb una traducció excel·lent i extraordinària del Joan Fontcuberta, un llibre que no falla, que la recomanació no falla mai. La meva recomanació per aquest Sant Jordi, i de fet per tots els Sant Jordis que encara han de venir, és un clàssic, Cien años de soledad, de Gabriel García Márquez. Crec que és un llibre meravellós que et permet, pàgina rere pàgina, enfonsar-te, endinsar-te en aquella aldea imaginària, Macondo, que acaba cobrant vida i que gairebé et fa sentir que formes part d'aquesta família de la saga de Los Buendía. Crec que és un llibre molt recomanable i que, com el seu nom indica, sent un clàssic, s'ha de llegir ni que sigui una vegada a la vida.